salons. Hi ha molts nens. Ei, com us dieu, nens i nenes? No te'n fos, si crideu tant no podem entendre res. Us heu fixat que tots fan la mateixa cara? Per què serà? Deuen estar esperant algú. Aquí espereu, nois i noies. Les tres bessones! És veritat, començarà ara mateix. I jo me'n vaig a veure-les. Jo també. Ostres, i jo? Catalans, catalanes, avui, a la xocolata del lloro... Roser Capdevila. Cago en breu! Se m'han escapat els lloros i van ara i els hi posen un micro davant. Les Xonis i les Juanis són el futur del país. I que en sortiu sanes i estalvies dependrà de la vostra intel·ligència. I am a Catalan. Panses i figues en ous i olives i mel i mató. Jo, Abel, tampoc l'he entès, perquè quan he detectat qui és, mare, ja està bé, Que comenci la funció. Amunt el taló. On és el taló? Doncs què hi farem? La xocolata del lloro amb Miquel Cavaller i Albert Pallarès. màrtirs llunàtics, prodigis i malparits han construït la història de Catalunya i navegant entre el seny i la rauxa ens han fet tal i com som. Bona tarda, Miquel. Bon vespre, Albert. Com estàs? Bé, aquí, còmode. Molt bé, jo també, fantàstic. Què me'n dius? Roser Capdevila, gran nom. Seny o rauxa? A veure, després de les entrevistes que hem anat veient, sí que el que hem detectat és una nena interna que sembla que mai desapareix. Ara en parlarem, a veure si és així o no, però a nosaltres ens dona aquesta impressió. Per mi, jo avui aposto per la rauxa, segur que no tot és rauxa, però hi ha una cosa, un motor dins que sembla que tira. Ara bé, Albert, avui, més que qualsevol altre dia, em fa molta il·lusió comentar-te que avui a taula tenim algú que segur que ho contesta molt millor que jo. Anna Batet, Teresa Batet, bones, seny o rauxa? Jo diria que 50-50, Tu digues seny, jo diré rauxa. Vale, doncs seny. Rauxa. Fantàstic. Sort que no hi ha l'Helena, que la disculpeu, Desempataria. Bé, com acabes de comentar, també un apunt que hem de fer, els meus observadors haureu vist que en són dues, no en són tres, són l'Anna i la Teresa, falta l'Helena, i bueno, hem decidit que amb dos estava bé. No, moltíssimes gràcies per venir, a veure si ho diem tot bé i també, com sempre comentem, si l'Albert i jo en aquesta biografia fem una patinada, alguna cosa que no estigui bé, ens atureu. Us corregim, cap problema. Gràcies, perfecte. Abans de començar, també per fer una mica molt de conya aquí, riem molt, però per preparar els programes intentem, dins el possible, i el que el temps ens permet, estudiar una mica, llegir alguns llibres, ser una mica rigorosos amb la biografia, perquè no es pot tampoc aquí dir coses per dir. S'ha de ser rigorós i si tens el descendent al costat encara has d'anar més cuidado. La qüestió és que, si podem i tenim temps, també anem a buscar de primeríssima mà la informació i aquesta vegada hem pogut anar a contactar abans de fer això i ens hem pogut informar amb una persona molt important per treure informació. I em va fer una fotografia, ens vam anar a parlar amb la persona. Una conversa llarga, Sí, té mala llet. Bueno, de fet, vam haver de fer 2 sessions. Sí, sort del mussol. Veieu? És que està cremada, Sí. La teniu cremada. A la bruixa, pobreta. Sí. Va anar pujant de temperatura la bruixa, va començar una mica tranquil·la i es van escalfant. Fa una cara una mica enfadada, Sembla que hagueu fet una malifeta, La bruixa sabeu d'on surt, no, la bruixa? Aviam, tu mateixa, sí. No, la bruixa era la mestra de la meva mare. La meva mare va tindre una mestra que es deia mestra Pilar Heroles, no? Sí. Pilar Heroles, Senyora. senyora, clar, perquè en aquella època se li havia de dir senyora. I a part de ser la seva mestra de l'escola, era la veïna. I eren 2 germanes solteres, que les dues eren mestres, i eren les seves mestres, i vivien a la casa del costat. I vivien a Horta, amb una caseta, i al jardí del costat estaven... I clar, la meva mare, pobra, és que estava martiritzada, perquè sortia a jugar i sortia la Pilar Heroles. Roser, has hecho los deberes, las sumas, las restas, las divisiones. I clar, la meva mare, pobra, estava terroritzada. I
I, clar, les mestres d'abans no eren com les mestres d'ara, no? Vull dir, també ara aquí dono no totes les mestres. I va patir molt la mestra. I la veritat és que un dia vam trobar una foto de la mestra. Nosaltres la coneixíem, l'anàvem a veure a casa seva. Sí, ens feia por. Però la foto aquella, Anna, és igual que la bruixa avorrida. Però és que igual. Anava amb aquest vestit. Un vestit negre amb uns puntets blancs i tenia... No era el més aterrador que tenia la bruixa avorrida a casa seva, per això. No, tenia una altra cosa, explica-ho. Explica el que tenia la bruixa a casa. Tenia, això que us agrada tant dels ancestres, tenia el seu avantpassat amb un retrat i els bigotis de veritat. Li van tallar el bigoti quan estava mort i li van enclastar en el... Molt de bruixa, això, Ostres. Feia por, Això és algun tipus de vudú o alguna cosa estranya, El que passa que la bruixa mai va saber de la venjança de la meva mare, perquè ja estava morta. És a dir, jo crec que en el fons hauria d'estar contenta, perquè l'han fet internacional. Una dona que no valia res. Però, bueno, no ho va saber mai. I que jo crec que en el fons se l'estimava, perquè cada vegada que anàvem a Horta havíem de passar a saludar-la. Sí, però jo alguna vegada sí, però jo crec que ho he esborrat molt aquella època d'anar a veure aquesta dona. L'he esborrada de la meva ment. Comencem pel principi. Sort que ens heu dit, no us enrotlleu. No passa res. No patiu. Però no ho sabíeu, això de la bruixa, No. És que això era important. Però anem al principi de tot, que és quan la Roser Capdevila neix, a veure si no fotem la pota ja amb la data, 23 de gener de 1939 a Barcelona. I no una Barcelona qualsevol, sinó en una ciutat bastant tocada, no com ara. Eren estils diferents. Difícil tenir una persona pitjor, però ho era, No, sí. Però fixeu-vos aquí l'anècdota. Tocada per la guerra estava, Clar, tocada per la guerra. Fixeu-vos l'anècdota, i és que neix només 3 dies abans que les tropes franquistes entrin a la ciutat. És a dir, no és que creixi en postguerra, és que hi entra de cap. Llavors, ell es cria a Horta, que en aquell moment era molt poble, i hi ha aquell equilibri estrany on els adults s'han d'amagar, no han de parlar massa fort, hi ha certes tensions, però la canalla, mentre tingui el carrer, doncs té el seu espai per anar imaginant i anar fent les seves coses. Bueno, mentre va néixer, el meu avi estava amagat a casa. Està amagat? Sí, perquè el germà del meu avi el van matar a la guerra. Eren bessons. I el pare de la meva mare, el nostre avi, és a dir, el tiet avi es va morir i a més eren iguals, eren idèntics, eren bessons, no com nosaltres, no com nosaltres que no ens assemblem amb res, no sé si ho heu vist, però és veritat, som de diferent placenta, però som. I quan va néixer la meva mare, el meu avi estava amagat, una mica amb això que estaves explicant ara. No, sí, exactament, però el cas és que sabent una mica, veient entrevistes de la Roser, com me n'heu parlat, clar, ella amb la seva mirada de nena, no és que no veiés les coses, però un nen té el seu espai mental per recrear-se. Ara bé, no ho idealitzem. Exacte. L'escola, com ja heu comentat, era el que era el nacionalcatolicisme de Franco, disciplinada, fins a dir prou, i amb la creativitat més aviat mal vista. Si eres massa creatiu en aquella època, també t'havies d'amagar una mica. I la societat també. En general marcava molt el camí, et deia com havies de ser abans que fins i tot tu t'havies preguntat què volies ser. I si eres nena, doblement difícil. És en aquest context que la Roser surt trapella, en aquesta època, juganera i amb una vocació pels estudis, segons hem pogut veure, relativa, diríem. 0. 0. No és que no fos capaç, és que probablement està més interessant dibuixar que en repetir el que li diuen. I això en aquell moment, per suposat, encara posa les coses una mica més difícils. De fet, ja és en aquest context on el dibuix comença a treure el cap. El dibuix és una escapatòria per ella. És gairebé una petita desobediència davant de tot aquest món, si tan abrupte, que li ve a sobre. És una manera de dir, jo ho veig diferent. De fet, vam poder també llegir i escoltar la Roser com explicava que la bruixa avorrida real, Doña Pilar, li estripava els dibuixos. I ella reconeix que potser va ser Doña Pilar qui li va crear la vocació de dibuixant, per ser desobedient. També és una època en la qual el paper era molt escàs, explica l'anècdota de que l'espai en blanc dels diaris de l'avantguàrdia s'aprofitava
per dibuixar, és a dir, la creativitat galopava en un espai on era molt, molt complicat. I en paral·lel a tot això, tot i la duresa de la situació, hi havia moments de felicitat concrets, no? Escapades pel barri, gelats a la plaça Eivissa, en renou a l'església quan els nens feien el soroll que toca que facin, però una església potser no toca, és a dir, tenia la vida real. I tot això que va viure queda i ella, com no pot ser d'altra manera, ho plasma en els seus dibuixos, com en aquest d'aquí. Val a dir que aquest és un dibuix del llibre La nena que volia dibuixar del 2018, no és un dibuix de l'època pel que ens consta. No. Però això ja ens explica que, malgrat aquesta mirada de nena, s'adonava del que passava, era observadora i dibuixava la seva quotidianitat. I precisament per perfeccionar tot això, quan ja creix una mica més, s'apunta a l'Escola Massana de Belles Arts. Una mica, suposo, per ordenar tot aquest caos creatiu, no? I agafar una mica de tècnica. Però això sí, sempre mantenint-se en el que dèiem, dibuixar la quotidianitat, que això quan arribi la maternitat doncs tindrà un especial pes, però ja hi arribarem. Un especial pes real, no un pes metafòric, un pes d'alguns quilograms. L'any 69 la Roser es quedarà embarassada al viatge de noces que tindrà amb el vostre pare Joan. Tot normal, a priori, en les primeres setmanes, i poc després ja començarà a haver coses estranyes. Com pot ser que la Roser porti tan malament un embaràs? Les dones de l'entorn ja li havien dit que bé, que l'havien passat molesta, però no es queixaven tant. Però bé, doncs, per no queixar-se ho feia, sembla ser, perquè estava passant una cosa bastant diferent. No estava passant una cosa diferent, estaven passant 3 coses diferents, concretament. Aquest dibuix no és una prova, les 3 coses diferents que estaven passant, sinó que, com ja sabeu, venien 3 a la vegada. Anem a aturar-nos, perquè sí que hi ha els dibuixos i això, però un embaràs de trigèmines també mereix un programa a banda, pràcticament. Com és el moment en què la vostra mare s'assabenta de que en sou 3? Bueno, primer de tot, quan la meva mare estava embarassada, això que comentaves que es trobava tan malament, el ginecòleg era el seu tiet. Llavors allò que diuen que la confiança fa fàstic, i el meu tiet li fotia unes bronques, no pot ser que et trobis tan malament, el Joan t'avorrirà, i li va dir, Joan, que és el meu pare, agafa la Roser i l'has de distreure, i el que se li va ocórrer al meu pare és agafar un barco i emportar-se-la a Eivissa. I la Roser, evidentment, això de distreure's, van arribar un altre cop amb el barco marejats i fatal, i se'n van a veure l'oncle Magí, el meu pare, i li va dir, Magí, és que no puc fer res per distreure-la, és que està fatal. Llavors hi van fer una radiografia a la panxa, que abans no es feien. 6 mesos de gestació. Sí, i van fer allò, rayos X, que no entri mai una embarassada, doncs directe. Una mica potser ens ha afectat. Sí, ens hem quedat. Potser haguéssim sigut millors. Sí, segurament. Alguna cosa deu haver quedat. Però sí, a casa hi ha la radiografia, que es veuen perfectament que hi ha dos nens, i primer els hi van dir que eren 2. Però va fer la broma i diu, aquí hi ha un forat, no, però 2. I estaven celebrant amb el meu pare a casa la meva àvia, que eren 2, amb cava i tot, i truca l'oncle Magí. Amb el meu pare. I diu, Joan... Va demanar per l'home, perquè això era així, aquella època. Sí, li hem de dir a l'home. I li diu, Joan, vinc ara, però he vist una costella amb aquest forat negre. Diu, n'hi ha una altra. I clar, el meu pare blanc penja, se'n va veure la meva mare, i la meva mare, què et passa? El meu pare, no, res, que ara ve l'oncle Magí. Va arribar, li van dir, i clar, va ser un drama. Sí. La meva mare... El nostre embràs es veu quan no va ser... A partir que van saber que n'hi havia 3, va ser un drama. Es van casar? Un dramunt. El primer d'això. Es queda embarassada de 3, es comença a trobar malament. És a dir, la meva mare diu que els 9 mesos després de casar-se han sigut els pitjors de la seva vida. I llavors, No, però la supervivència era molt minsa
i van dir que no podien preparar cap cabasset, que vés a saber com sortiria. Bueno, és que per calmar-la, quan va arribar l'oncle Magí a casa i li van dir que eren 3 i la meva mare es va posar histèrica pensant que tenia 60 dits a la seva panxa i va començar a dir que si es movien tots alhora allò seria horrorós, li diu, no, l'oncle Magí, no et preocupis, segur que es moren. Això va ser el gran consol que va tindre. Llavors, esclar, van decidir no fer res, ni cabassets, ni res, esperar. Però bueno, no ens hem mort, Aquí estem. Bueno, mira, aquí hi ben gordetes i grosses que estàvem i mones, Després s'ho va passar bomba, Vam sortir de la incubadora bé. És que no sé què dir ara. Ha met avalada. Clar, jo sí. No, fantàstic, però clar, això ja és quan ja heu sortit i ja esteu ben fora fa una estona. Tot això que m'expliques d'ara m'esgarrifo. Sí, va ser horrorós. Bueno, és que era una altra època. Ara sembla una altra... Diguéssim, jo crec que no afecta tant a les noies que esperen o a les famílies que esperen trigèmins, però en aquell moment va ser horrorós. Ha de ser una bogeria. Però sí que és veritat que la part bona, més o menys, és que quan ja heu sortit, les 3 mengeu a la mateixa hora, entreu a l'escola a la mateixa hora... I que s'ho van passar bomba amb nosaltres, i nosaltres amb ells. Ja m'ho imagino, de fet, fem una cosa, deixem que ho vegin ells mateixos. Molt bé. Vinga. And I'll bury my soul in a scrapbook with the photographs there and the moths. And I'll yield to the flood of your beauty, my cheap violin and my cross. And you'll carry me down on your dancing to the pools that you lift on your wrist, in a dream of Hungarian lanterns, in the mist of some sweet afternoon. And I'll see what you've chained to your sorrow, all your sheep and your lilies of snow. Aye, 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 aye. Take this waltz, take this waltz. La Rosa no és la nostra germana, És una cosina. Coses que passen. Però no, aquí sí, som més Aquí sí, no? Aquí sí. No fotem. La mare. Vale, perfecte. Aquestes imatges ens les han cedit, és del vostre arxiu de casa, no? Sí. Perfecte. Ara arribarem al tema que pertoca, no? Seguint la línia cronològica, però m'avanço un moment, perquè al final les 3 bessones, la trama es fonamenta en les vostres malifetes i que per això la bruixa us envia el conte que sigui. Però vosaltres realment la liàveu tant? Eren molt bones. La vam liar de més grans. De més grans potser sí, però... No, eren molt bones nenes i tant és així que la Mercè Company va tenir una entrevista amb nosaltres a veure si podia treure tema i no... I va posar les seves pròpies malifetes. Sí, és que sabeu què passa? Que quan hi ha 3, els meus pares amb nosaltres han sigut bastant duros. La meva mare, sobretot. Hem funcionat com una guarderia. Anàvem a cop de pito. Una llar d'infants. I, per exemple, quan vam arribar de la incubadora, mai ens van donar el biberon. El biberon ens el preníem soles, en un mes i mig. Ens deixaven el biberon perquè la meva mare deia jo no podia donar 3 biberons. Vull dir que ens van educar una mica, sí, d'orillo. Ens havíem d'espavilar i ser nosaltres. Però ens consta que quan sí que fotíeu una mica la pota, la mare us renyava d'una manera molt especial. Bueno, sí, això, quan ja érem una mica més grans, la mare, una de les característiques que té, ja ho sabeu, dibuixa, i ella s'expressa moltes vegades millor dibuixant que parlant, tot i que quan ens havia de fer una bronca també ens la feia parlant i cridant, si calia, però quan estava disgustada, quan ja no podia més... Bueno, i també quan havia d'agrair una cosa o marxava de viatge... També, però aquí s'han quedat amb els càstigs. Sí. Llavors, el tema és que quan ja no podia més i deia no, aquestes nenes adolescents no m'escolten, et trobaves un dibuix a sota del coixí.
L'hem d'ensenyar? Sisplau. Teresa, quin vols ensenyar? Que són Però no ho veuran, no? Són les teves bronques. Però els teniu aquí els dibuixos o no? Bueno, sí que els tenim. Ah, vale. Bueno, mira, el de dalt és quan vam fer 18 anys, que vam fer una festa i ens va fer la meva mare sempre ens ha fet les invitacions de festes, casaments, vull dir, de tot. Tot el que ha passat a la família, la meva mare ens ha fet sempre un dibuix. I el dibuix és aquest, que no sé si el veieu, que és aquell d'allà dalt, que era així, veieu, aquí hi ha les 3 bessones de petites i de cop i volta fèiem 18 anys i ens fèiem grans. I això era un dels dibuixos que ens va fer. I aquí hi ha els càstigs. Jo estic cuinant i m'agrada molt cuinar, però es veu que deixava la cuina feta un desastre. I veieu que posa, no, Teresa, no, en plan, no entris més a la cuina, no. I l'altre quin és? Un de roba, desendreçada. Ah, sí, el típic d'adolescent que vas deixant la roba, et canvies 10 vegades i vas deixant la roba damunt de la cadira, no? Doncs, bueno, i tenim molts, de tot això són com avisos. Però bueno, és així de la manera que s'expressa la meva mare amb nosaltres. Bé, sigui com sigui, sembla que hi ha un moment clau, per suposat, hi ha un moment on el clic de dibuixar les bessones apareix, perquè la vostra mare era il·lustradora de contes infantils, fins que no arriba la idea de vaig a dibuixar les 3 bessones, ella anava il·lustrant contes infantils. No, bueno, va ser molt ràpid, Va començar a il·lustrar l'any 80. Sí, exacte. I primer conte de bessones em sembla que és de 81. Del 81. Ella va començar fent llibres de text de matemàtiques de l'editorial Teide. 3 pomes més 2 pomes igual a 5 pomes. I una mica va començar així. I llavors va venir la Mercè Company, que era escriptora, i va ser quan va dir, home, però si aquí tens una mina, hem de fer llibres de les teves filles. I llavors van fer el Som les 3 bessones, que és el llibre on expliquen el nostre naixement i a partir d'aquí ja... És l'únic que és veritat. No, d'aquella, el de la muntanya i dels vedells i les vaques que naixien, i tot això també era veritat. No, d'aquella, Déu-n'hi-do les que són veritat. La Roser no sabem si és veritat, ella explica que el clic i la idea de les 3 bessones és la Mercè Company, que l'hem anat mencionant, però és l'escriptora dels textos, i la Roser és la il·lustradora. Que hi havia un semàfor, que la vostra mare anava amb moto, paren un semàfor en vermell, és com de pel·lícula, i per l'altra banda la Mercè Company, que ja es coneixien una mica, para al costat i li comença a explicar en els segons que el semàfor estava en vermell. Les teves 3 filles has de fer uns llibres... Era l'època que es podia parlar als semàfors perquè no duien casc. I que es coneixien, perquè ara amb el casc ni coneixes a qui tens al costat. I aquests primers moments sí que són en format llibre. Les 3 bessones que tots coneixem de la tele vindran després. Devíeu tenir uns 14 anys, aproximadament, pot ser? Sí, anàvem a l'institut. 69, 81, feu els números. I llavors anava il·lustrant entre el que devia treure la company de la seva experiència i vosaltres les històries. No, i al final la Roser feia ella, te'n recordes que al final feia ella els dibuixos i feia la història ella i després la Mercè posava el text. Sí, no sempre era estructurat correcte el text i després la il·lustració, sinó que a vegades era al revés o ho parlaven i canviaven alguna cosa. Perquè una de les coses que ha fet molt la nostra mare és escriure també, escriure llibres. És a dir, a part d'il·lustrar-los, per exemple, tots els llibres que va fer el Japó amb l'editorial Kaken, tots els dibuixava ella. La meva mare és una contacontes. I a tot et fa una història, i a tot et fa un conte, i a tot et fa un... I a més es fixa en coses que tu no t'hi fixes. Hi ha coses que dius, jo això... Per exemple, quan va tindre l'accident, te'n recordes? Va tindre un accident que va estar molt fotuda, molt fotuda. I de què? Que no es mor. Però en el lloc de l'accident el van socórrer un metge i 2 infermeres. I el metge es deia Àngel, una infermera es deia Consol i l'altra es deia... Sí, auxili o alguna cosa així. Clar, jo no m'hagués quedat, m'hagués dit la Consol, l'Àngel i el no sé què. Va fer un exbot. Llavors va crear un exbot amb l'Àngel, la Consol i l'auxili. Vull dir, es fixa en unes coses que
jo crec que a molts dels mortals se'ns passen. I de tot fa una història. I no tant amb ella, que s'hi assembla molt, de caràcter. Però clar, amb 3 bessones aquí ens falta alguna cosa, ens falta un contrapunt, perquè sí que 3 bessones que facin trapelleries ja pot ser entretingut, però clar, aquí ens falta un antagonista, una persona que es dediqui a fer la guitza una mica a les bessones. Llavors, en aquest punt és on neix la Doña Pilar de Rivera dels dibuixos. Ens hem avançat. No patiu. Hòstia, parleu coordinades, Sí, no acostuma a passar, això de l'eco aquest, normalment no passa. No, xerra la Teresa i jo callo. No, és que normalment som 3, llavors sempre hi ha una que no. La Doña Pilar que va incentivar el dibuix de la Roser també va ser... És una mica una musa, la Doña Pilar, per la Roser Capdevila, és la seva inspiració, la fa dibuixar i alhora l'inspira per fer la Bruixa Avorrida. Llavors ja tenim Bruixa Avorrida, acompanyada sempre pel Mussol, per suposat, i bé, ara ja tenim tots els personatges creats i ja podem tirar més endavant. Però no sabem si tenia no tan mal caràcter com la Doña Pilar, realment, la Bruixa Avorrida, perquè en el fons una mica de carinyo li tenim. Sí, la Doña Pilar era pitjor. Sí, no? No, simplement és avorrida i necessitava distreure's. No és malvada. Quina, la de veritat o la de mentida? No, la bruixa avorrida. Ah, no, la de veritat era molt dolenta, per lo que recordo. Sí, home, amb el bigoti que ell posat allà. Clar, aquests llibres són un autèntic fenomen i hi ha algun moment que algú té la idea de dir, ostres, fem-ne una sèrie i fem-ho rodar, perquè els llibres, segons parlàvem abans, ja rodaven pel món. Sí, s'havien fet coedicions i estaven en bastants idiomes i en bastants països. Llavors, l'any... A veure... Vaig una mica collonit, No, però si nosaltres som molt dolentes amb això. L'any 1995... Sí? Què va passar? 13 o 14 anys després de fer els primers dibuixos, surt la sèrie. Es devia començar a treballar bastant abans, que no ho sabem. Es va treballar bastant abans. M'imagino que el primer capítol... Sí, bueno, més o menys, sí. Llavors, clar, una cosa és dibuixar un paper i l'altra és veure-ho a la pantalla, com allò es mou, com parlen, com tenen veu pròpia. Clar, això ha de ser una sensació molt forta. La meva mare va haver d'aprendre d'estar sola, ella, en una taula, perquè el tema de la il·lustració i el tema de ser escriptor és una cosa molt solitària. Estàs tu sol al teu escritori, a la teva taula, I va haver d'aprendre a passar d'estar allà sola, que sola no estava mai, perquè dibuixava, estàvem tots corrent per allà, però és igual, que la feina era ella a formar part d'un equip. I un equip que havia de fer els seus personatges i que havia de seguir les seves indicacions. I aquí ella va haver d'aprendre moltíssim, perquè no és fàcil, de cop i volta, trobar-te gestionant un equip. I tampoc va ser fàcil, passar els dibuixos, animació i animació. També va ser com un treball d'adaptació, perquè havien de ser, per exemple, ella, si veus els dibuixos, els contes no són en línia tancada i aquí la línia està tota perfilada perquè feien el control-enter per pintar els... Van haver-hi també els dits, li proposaven que el Disney posa a les mans, no fa 5 dits, fa 4, posen 3 i ella volia els 5 dits, també va tindre que lluitar per que els ulls fossin petits. O sigui, va haver-hi tota una adaptació i tota una manera de fer, però cap a les dues bandes. Sí, el que està clar és que, per exemple, tot el tema de la sèrie, si tu agafes un dibuix i l'atures, passa això, que les boques queden així obertes. La Roser, si hagués de fer un dibuix, mai faria aquesta boca que hi ha aquí davant. Faria una boqueta. I llavors, per una banda anava la sèrie i per l'altra banda anava tot el merchandising i el producte i els contes i els llibres derivats de la sèrie. Que se'n cuidava ella. Però, sí, era la meva feina. Però sempre havíem de fer dibuixos expressos. Jo, per exemple, deia, ara vaig a fer, jo què sé, l'escola de les 3 bessones o una nina. I d'aquí havia de sortir tot un dibuix que no podia sortir de la sèrie, havia de sortir d'ella, de la seva creativitat. I d'aquí jo me n'anava, jo què sé, m'agafava una caixa de cartró,
em feia l'escola de les 3 bessones i jo me n'anava amb la caixa de cartró que m'havia fet ella a Alacant, a Famosa. Bueno, vull això exactament. Vull dir que una cosa és treballar en equip i fer la sèrie i l'altra cosa és que ella, els seus personatges, sempre els va preservar molt i tots els seus dibuixos i la seva línia i tot. Clar, i això per acabar fent ni més ni menys que 104 capítols. Va treballar molt, Va treballar molt. Va treballar molt perquè treballava al matí a la fàbrica, que deia ella, que era que se n'anava a Cromosoma, allà al carrer Pollo, no estàveu, i a la tarda no havia abandonat cap dels seus editors i continuava treballant per... Bueno, l'estranger, sobretot per l'estranger. Continuava fent els seus propis contes, les seves il·lustracions, treballava molt. Però és que és molt hiperactiva. Encara ho és ara, És molt hiperactiva i té una capacitat de feina. I té insomni, i no dorm. És a dir, jo no sé com viu la meva mare, perquè no dorm. Per crear. Llavors a la nit crea. Es mou per casa, no para. Vull dir, tu dius allò, no, mamà, no pots dormir, estic quiet al llit, intenta-ho, no. És a dir, es pot aixecar, pot fer-te tot el dinar del dia següent. Tu te'n recordes del primer conte que ens el va fer en una nit? El de la cosidora? Ah, sí. El primer conte que va fer, que es va presentar a Peles Mestres i va quedar finalista. I era La cosidora, que era una màquina de cosir. Seva. Va fer tot ella. Ella ho va fer tot, sí. I va ser d'anar-nos a dormir, he pensat això. I al matí... El conte estava fet. No, jo crec que ha pogut produir tant, perquè com que no dorm, produeix de dia i de nit. No, i té molta capacitat. Llavors, ara, amb el vostre permís, anirem a veure, d'entre tota la gent que ha vingut, qui és un autèntic fan de les 3 bessones. Ah, molt bé, o sigui, els fareu les preguntes amb ells i nosaltres no cal que responguem. Exacte. Vale. Voy. Ara vinc, Ara és quan... Obre el llum de sala, que ara veurem la cara de collonits que fa la gent. Ui, sí que sou gent. Home, Déu-n'hi-do, no? Home, i tant, jo pensava que no hi havia ningú. Per això estàvem tant. Que això de les llums del teatre és fantàstic. Sí, bueno. Ja els nervis estan ja canviant de bàndol, Estan ja anant cap aquí. Anem a presentar això, el trivial de les 3 bessones, a veure si us heu preparat. L'Albert i jo ens hem preparat molt. Ja heu vist que hem anat a parlar amb la bruixa avorrida, amb tot plegat. Ui. La gent ja està mirant cap endavant, no sé aquestes coses que passen. Estic estirant les cames una mica també, aprofito. Va, anem a fer... Va, primera pregunta. Va, Jordi, aquí mirant cap endavant. Primera pregunta. A quin episodi correspon aquesta imatge? Helena de Troia, la Neguet Lleig, la princesa del pèsol o Oliver Twist? A veure, comencem per les fàcils, ja anirem pujant de nivell. Això és de nivell, Aquesta, bueno, vaja, està clara, no? A veure, s'està xivant aquí, vaja. No dona per pensar-s'ho tant, Has de llançar-ne una. La princesa i el pèsol? Doncs sembla que estigui pactat, però és la princesa del pèsol, efectivament. Molt bé! Estan cuinant pèsols. No, desdobleu que molt bé, aquí hi ha gent molt llegida. Estan cuinant els pèsols, no? Aquesta, bueno. Ja hem dit que començàvem per les fàcils, Vale, següent. Bueno, Dani, sembla que t'hagis col·locat aquí, per mi. Aquí la punteta. Home, aquesta, què? Bé, no? Hola, Dani, abans que res. Hola, què tal? Bé, mira, aquí està. La flauta màgica, Leonardo da Vinci, el timbaler de Bruc o Tutankamon. Vale, has de triar un. Leonardo. No m'ho puc creure. Ara, en sèrio, això no és pactat, Sisplau. Leonardo da Vinci. Bueno, no. Estem al·lucinats, molt bé la gent aquí. Vinga, va, una última. A veure què tenim aquí. Home, aquesta sí, no? A veure, va. Vinga, Lluís. Oi. Bones tardes. Bones tardes. A quin episodi correspon Hansel i Gretel, els 7 samurais, en Pinotxo... Magmarrit, les hem de fer totes, Vinga. Els 7 samurais. Sisplau.
Sí que és cert que he anat a veure gent que conec, però realment no estem, Ho havies pactat abans, això. de veritat, que sembla ja un show de màgia, això que estem fent aquí. És que nosaltres no ho haguéssim encertat, això. No, ni jo. Felicitats a tots tres, Sí, sou uns cracs. Jo l'únic, potser la del pèsol, perquè hi havia una olla i dic aquí potser hi ha el pèsol aquí dintre fent xup-xup, no? No sé, estem al·lucinats. Ara entendreu el perquè de tot aquest show, però vaja, esperem fer totes senceres. Hola, Eloi. Hola. Aquest és per tu. A quin episodi correspon aquesta imatge? Vincent Van Gogh, Tristany i Isolda, la caputxeta vermella o el vestit nou de l'emperador? Blanco botella de leche, no? La caputxeta vermella. Estupendo, molt bé. Gràcies per l'aplaudiment. Molt bé. Això del micròmic molt bé, Això ho hem d'anar repetint. Déu-n'hi-do, Jo estic flipant. No esperàvem pas que anés així. Però és que si amb el número, amb això que acaba de passar, i el número de capítols que hem dit heu flipat, hi ha una cosa que encara us farà caure de cul. El millor que... He acabat nerviós jo, És que és molt fort. És que Anava a posar nerviós a la gent? És que no havia de passar així, No això. havia de passar això. Però Bueno, bueno, tant se val. Molt bé, enhorabona. Bé, vale, perdó, és que ja m'he perdut. Bé, això que dèiem, que no només són 104 capítols, sinó que allò se'n va fer la volta al món. Literalment, s'emet a... tinc por perquè he de dir un altre número. Bueno, 158 països. Sí. Territoris. Territoris. És a dir, per exemple, aquí es comptava territori, doncs el País Basc es passava a Euskera, el País Valencià, a Catalunya, a Espanya, a Sevilla, a Madrid. No, sí, perquè eren dues televisions diferents, era el Canal 9 i per això es diferenciava, sí. Llavors es consideraven això, I també territoris. Tailàndia, Índia, Japó, que també està per aquí propet. Sí, també. Al món hi ha 195 països, Vull dir que tampoc... Déu-n'hi-do, no traiem ferro a l'assumpte. No. I el cas és que vagis on vagis, sembla ser probable que puguis trobar algú que conegui les tres bessones. I sobre es tradueix en 35, 36, 39 idiomes, que això ja no és exportar un producte, és exportar una manera de veure el món. Llavors, per fer una mica, perquè entenguem l'abast de tot això, escoltem un bocí de la sintonia en 3 idiomes diferents. 1, 2, 3, on est toi joyeuse et triplé, plutôt gentil. Jen, dva, tri, igraj se s nama ty. Jen, dva, tri, veselé trojke smo my. És fort, això. Déu-n'hi-do, L'altre dia me la van cantar en italià i em va fer una il·lusió. Però és que, clar, això no és només un èxit... No és només un èxit a nivell internacional, sinó que aquí s'ha posat Catalunya i el català al mapa. I ens consta perquè hem vist comentaris de gent que coneixia d'altres països les tres bessones i que venint aquí les ha vist en català i ha pres a xapurrejar-lo una mica, i això és fantàstic. Bueno, més que res que, aviam, la nostra mare quan dibuixa s'inspira en el que té al costat i per tant si ha de fer una muntanya doncs potser fa la muntanya de Montserrat o potser, i no volent-ho fer d'una manera expressament ha acabat portant moltes tradicions i moltes en els seus dibuixos i que s'han fet populars arreu. Bé, llavors, per suposat, aquesta trajectòria, ja estem arribant una mica al final, té un moment de la biografia, que això hi ha un moment en el qual es reconeix que aquesta trajectòria que s'ha estat dibuixant simplement té un pes i una transcendència molt gran i, per suposat, arriben els premis i els reconeixements que, en el seu cas particular, pocs no són. En direm 3 per tema de tempos. El 99, Premi Nacional de Cinema i Audiovisual, el 2004, Creu de Sant Jordi de Generalitat, i el 2022, no fa tant, Medalla d'Or de la Generalitat. Vull dir, el màxim que pot esperar un català, per suposat, ho té. I també li van donar la Medalla de Belles Artes d'Espanya.
Vam anar tota la família. És que hi ha hagut una època que ens hem dedicat a acompanyar la meva mare a buscar premis. Sí, era bonic. Que sí? Era com un honor. I el curiós va ser... On vam anar? A Jaén? No, on era? On vam anar? A Jerez. A Jerez de la Frontera, exacte. I hi havia els prínceps, que ara ja són reis, que encara... Bueno, jo encara els veia amb bona... Bé. Encara... Bueno, eren prínceps. I ens van cantar la cançó tots dos a duo en català, de les Tres Bessones. Sí, perquè deien que la futura reina ha pres el català amb les Tres Bessones. És que el parla millor que el Rufián. Sí, perquè l'han après. És molt complicat. Sí que és veritat. Sí. Tenien una cosineta que vivia aquí. La filla de la Telma, em sembla que es diu, la germana de la Leti, de la Letícia. No ho sé. Bueno, no ho sé. I viuen aquí a Barcelona i parlen català, i quan venien les cosinetes a casa d'ella, totes les bessones eren en català per aprendre el català. Però bueno, mira, menys han servit també perquè... Per formar la monarquia. Sí. Això no us ho esperàveu, Ei, no és la xocolata del lloro, això, Llavors podríem acabar tot això com ja es retira tranquil·lament, després d'una dura vida i treballada i merescudíssima, però per suposat no és massa de retirar-se, la vostra mare. I a dia d'avui, amb més de 85-87 anys, concretament, continua molt activa dibuixant cada dia, té el diari, on va apuntant i dibuixant cada dia el que fa. I bé, com si no hagués d'acabar mai. Sembla que sempre dibuixant. No para de fer volums. Els volums dels diaris van... El que passa és que dibuixa només per ella. És a dir, aquests diaris són diaris personals i ja fa molt temps que no fa dibuixos professionalment, perquè té un problema de vista i tot i que jo no sé, és que no entenc com dibuixa. Té un problema de vista i per mi dibuixa perfecte. Jo sóc incapaç de fer els dibuixos que fa ella veient el que veig, però fa això, només per un tema personal. I va omplint diaris. Ho necessita. És una necessitat vital, pràcticament. Sí. Hi ha un detall aquí, abans d'acabar, que és interessant, que és que la Rosa Capdevila, la mare de les Tres Bessones, té 7 nets, homes, tots. Tot homes. Tot homes. I ja comencen a ser tot homes, perquè ens quedava el petitó, que avui ha acabat el batxillerat. No, i no us ho perdeu. I ara vindrà un besnet i també és nen. Teníem tots l'esperança que com a mínim el besnet fos una nena. No, nen. Llàstima. Doncs bé, sembla que la vida li ha estat bastant coherent amb tot el que hem anat veient. Una dona que va créixer en un món que no convidava gaire a pensar en un inici per una mateixa i que ha acabat fent exactament el contrari. Pensar, observar i dibuixar-ho. I encara hi és, amb el llapis a punt. La xocolata del lloro, el programa que escoltaran els teus descendents. Una cosa. Felicitats, que ho heu fet molt bé, Tenim alguna pregunteta? No hem necessitat corregir cap dada. Res, perfecte. No, i a més ha sigut una entrevista diferent a totes. Us ho dic de veritat, perquè... Encara no han acabat, ara ve l'entrevista. No ho ha acabat? Ara res. Un remate. No, jo deia la biografia. Però bueno, aniran. Sí, bueno, però ha sigut una biografia mitja entrevista, Vull dir que ara és matar 4 temes. I amb trivial? I amb trivial? No, sense trivial, ja hem acabat. No, però vull dir que amb biografia... I tant, sí, completa. Bé, anem a lo bàsic. Ai, ara ve lo difícil. Capítol preferit de les Tres Bessones. Què diu? Capítol preferit de les Tres Bessones. Mira, diré el seu. Sí. La cigala i la formiga. Bueno, i després també hi havia el de Mozart. Sí. Són els que li agraden més a ella. Són els que a casa s'han gastat i han entrat en bucle, saps, els nets. No feien por. Clar. A més, la nostra mare li agrada molt la música
I li agrada molt la música clàssica, la música barroca. Sempre està en música barroca. Sempre, sempre. I, per tant, el de Mozart li va agradar molt. Hi ha una cosa que podem dir ara que us coneixem, i és que veient la sèrie i veient-vos a vosaltres, em dóna la impressió que amb els caràcters, els vostres i els dels vostres personatges, no s'acaben de trobar. Sí. Del tot? Sí. El que passa que estem actuant. Estic fent un esforç. Fantàstic. I fa no res, dèiem. I no us hem hagut de corregir en cap moment. No, sí que és cert que es van inspirar una mica amb trets del caràcter de cada una. I llavors, ara perquè no teniu l'Helena aquí, però si ens veiéssiu a les tres som totalment diferents, és que no tenim res a veure ni de físic ni de manera de ser. Nosaltres ens diferenciàvem perquè l'Helena duia 2 trenes, jo duia una trena i la Teresa no duia trena perquè cadascuna tenia el seu cabell. No, perquè jo tenia un cabell tan llis que em feia la trena i se'm desfeia. Llavors jo anava amb els cabells així. En comptes del llacet teníem l'opció aquesta. És que com hem vist la foto i veiem que sou tan diferents, com que ens faltava l'Helena, anàvem a posar algú qualsevol que digués que era l'Helena. Diguéssim pogut. Heu posat aquí l'Elisabet i ha provat, que era la cosina, no era l'Helena. Fantàstic. Doncs següent pregunta. Exacte. Abans d'això, el tema colors, el vau triar Baldos? Sí. Bueno, això sí. Sí, però jo vaig triar el vermell. A mi m'agradava molt el vermell. I l'Anna el blau i l'Helena el verd. El primer llibre de Som les tres bessones, les galerades, van sortir descolorides. Bueno, era vermell amb aquarel·la. I va quedar rosa. Va quedar blau clar i va quedar verd claret. Però jo sempre havia volgut el vermell. I quan van fer les tres bessones bebès, que són posteriors, com que jo estava allà treballant, vaig posar el vermell. I si us fixeu, les tres bessones bebès... Però en canvi la Nina Rosa sempre tenia més èxit. Sí, la Nina tenia èxit, però el nom no. Perquè també una altra cosa que ens ha passat molt és que quan anem a acompanyar la mare quan firma llibres, sempre, li hem posat Anna per l'Anna de les tres bessones. Li hem posat Helena per l'Helena de les tres bessones. Cap Teresa. Es veu que és un nom antic, que no està de moda. Cap. Però en canvi la Teresa era la que venia més nines perquè era rosa. Queda compensat. Perquè més enllà de l'anècdota dels dibuixos, que això és una cosa que quan us presenteu a la gent ha de ser una anècdota interessant saber que això ve d'aquí. Però com us afecta en el dia a dia? Nosaltres ens vam preservar molt. O sigui, mentre vam ser nenes i noies, no vam exposar-nos mai les tres. Algun cop, però molt poc. Va ser una decisió com familiar que vam prendre i no. I després va haver una època que anàvem 2, però no 3. Bueno, no, hem sigut una mica geloses en aquest sentit. Després ja d'adultes, quan una ja, saps, ja els porta a sobre els anys, doncs ja és més igual. Però sí que de nenes i així ens havíem preservat molt. I llavors tampoc vam tenir aquest impacte, que és quan ens hagués pogut afectar una mica. Ara a mi només em fa ràbia quan passen pel costat. El que és cert i és indiscutible és que és un regal de mare a filla, és dels més bonics a nivell de repercussió que també hem vist, és una quantitat. Home, et regalen un llibre, o sigui, et dediquen un llibre, perquè al començament va ser això, que ens van dedicar un llibre que acaba sent una col·lecció, que acaben sent 2 col·leccions, que acaba sent una sèrie, que acaba sent tot un univers. Però com que ha anat tot molt a poc, i anava passant. Perquè, a més, el primer llibre que ens van dedicar no era el de les tres bessones, era el de Viatges poètics per Catalunya. Però a mi va ser el que em va fer més il·lusió. Perquè de cop i volta que fan un llibre i diuen us els dedicarem a vosaltres tres, que no tenia res a veure amb les bessones, era el Joaquim Moles i la meva mare que van fer un llibre que es deia Viatges poètics per Catalunya. I el Joaquim va dir, no, els dedicarem a l'Anna, la Teresa i l'Helena. I clar, va sortir un llibre que posava dedicat a la Teresa, Anna i Helena. I això a mi em va fer una il·lusió. I clar, després quan va venir el Som les tres bessones, sí, però ja havia vingut primer l'altre. I després que ens va agafar, ja hem dit, la sèrie, a tot el boom, va ser que nosaltres ja estàvem a l'institut.
No, no estàvem a l'institut, ja havíem sortit. El boom dels llibres a l'institut, però el boom de la sèrie ja havíem sortit. Vull dir que no érem... Jo era mare. Sí, a la foto de promoció estàs embarassada i l'amagaves, te'n recordes la panxa? No, sembla que ja havia parit i estava gorda i em volia amagar. Però això que sembla com una mica de bola de neu, de que comença com una cosa petita i acaba sent les productores, tots aquests 150 i pico territoris, vosaltres en algun moment no preneu la decisió de fer la sèrie vosaltres, però us afecta relativament de manera directa. En algun moment heu tingut algun punt de tenir com una pressió per una cosa que no havíeu triat? No. Mai. No, perquè no... A veure, no hi posem la cara, no hi posem la veu, no hi posem res, per tant... És que anem d'incògnita a tot arreu. Sí, clar, no estàs parlant amb algú que hi hagi posat... No som gent que no ens ha afectat en absolut. No, al contrari, de vegades que algú ens demana que firmem els llibres, et sents com... Com que traiciones alguna cosa, no? Sí, que estàs fent una cosa que no toca. Dius, jo aquest llibre me'l fas firmar, però jo no he fet res d'aquest llibre. No, i a més penso que la gent ha de tenir un disgust. Quan ens coneix, sortiran tots disgustats. Sí, oi, que heu tingut un disgust. Us espereu tres noies iguals, tres dones que han envellit igual i us trobeu el que us trobeu. Potser s'esperaven dos nenes i s'han trobat dos velles aquí. Perquè, clar, hem nascut al 69, ja tenim la nostra edat. Això és una mica frustrant pels nens. I a vegades hi guardeu el secret, però no, els pares sempre ho diuen. No, això sí que sempre ha sigut una mica estrany. Quan, no, mira, que són les tres bessones, les contes, i clar, el nen es queda així, en plan, què m'estan dient? Sí, que és... I clar, pensen, sembla que t'estiguessin ensenyant com un Pato Donald, no? I llavors tu sempre els expliques, no, mira, que la meva mare és la que ha fet els llibres, hem crescut... Quan tu fas un dibuix, el dibuix no creix, però que tu creixeràs, i jo ja soc mare, llavors van fent així, ella també. I això era una mica veure la cara dels nens. La decepció. Bueno, però un dia vam anar amunt a l'escola Sadako, a Barcelona, i érem bastant joves, i era quan hi havia el boom. I anàvem les tres, i vam portar 3 amics. Que eren els que ens convidaven a l'escola. Sí, anàvem amb 3 nois que eren amics nostres. I de cop i volta un nen diu, sí, vosaltres sou les 3 bessones, i ens mirava així amb una cara. I de cop i volta diu, i ells són els 3 ratolins? Vull dir que els nens són molt innocents i veuen coses allà on no n'hi ha, no? Aviam, la qüestió és que de llibres n'hi ha molts i llibres il·lustrats n'hi ha moltíssims i personatges a tot arreu. Però l'èxit que han tingut les 3 bessones com a producte audiovisual català deu ser dels que més lluny ha arribat. Aquí hi ha una clau d'èxit que ningú acaba de... Què creieu que és la clau d'èxit de les 3 bessones? Per què aquest èxit tan bèstia? La Teresa ho deu saber. No, jo crec primera que va ser en una època que tampoc no es feien tantes coses pels nens i... Trencava una mica esquema, trencàvem tot, no era ni el Son Goku, no era la típica sèrie japonesa de violència i de... I les 3 bessones és una sèrie exacta, que divertia a la vegada que ensenyava. No hem volgut ser mai una sèrie educativa, perquè la nostra intenció... Però a part de que era divertida i que el nen s'ho passava bé, aprenia alguna cosa. Els guionistes eren molt bons. Sí. I aprenia, jo crec que qui era Leonardo da Vinci. Van fer un bon equip, no? Sí, els guionistes eren el Sol, el Joan Orteu, eren els guionistes del Terrat d'aquella època. I sabien enganxar tant en els nens com en els pares, perquè és curiós, però les 3 bessones moltes vegades els pares també es quedaven mirant la sèrie amb els nens. I era una mica perquè els guionistes eren de gent gran. I tenia aquest... I també era un moment de televisió. Clar, vosaltres ja sou molt joves. Només hi havia o TV3 o Televisió Espanyola. Vull dir que ara costa més, suposo, de
de presentar un únic producte, a no sé que siguis una productora d'aquestes tipus Walt Disney, que facis anuncis i facis tot un... Però abans, si entraves a les televisions, tenies molta feina feta. I tenen futur, les Tres Bessones? Aquí estem. Esperem. Aquí estem, amb un format diferent, més actualitzat, però volem preservar molt l'obra de la Roser i segurament quedarà les Tres Bessones com a clàssics. És a dir, ara estem fent amb una productora, en Picaboo, estem fent una nova sèrie, evidentment... Perquè és que els tempos són molt diferents. O sigui, ara es veu que unes bessones que caminin per un bosc... Amb música? Amb un nen l'avorreix. No. Ara ha de córrer. No, la sèrie de les Tres Bessones dura 35 minuts, no? Els antics. Els nous duraran 15. I és molt més ràpid. Tot és molt més ràpid, perquè el nen està acostumat a rebre molts més inputs i ha de ser molt més ràpid. I, bueno, esperem que agradi, però evidentment són les Tres Bessones, us els hem ensenyat una primícia, us hem ensenyat unes imatges, i vosaltres heu vist que eren les bessones, no? I en canvi nosaltres els veiem molt diferents. I, bueno, aviam què. Anem a una pregunta molt més dura. Anem a tocar os. Hem parlat meravelles de Roser Capdevila. Nosaltres acostumem ja últimament a fer una pregunta, perquè si no sembla tot com un elogi molt bèstia a la persona, i ho és perquè ho mereixen. Però què no us agrada de Roser Capdevila? A mi que sigui tan hiperactiva. Jo soc molt tranquil·la. És que tota l'estona, encara ara, que té aquesta hiperactivitat i conviure quan tu ets tranquil amb una persona que vol fer 10 coses alhora és... Amb la meva mare és impossible fer una sobretaula. Impossible. És a dir, tu estàs menjant i ja t'ha tret el plat, i tot net, tot polit, tot endreçat. És molt ràpida. I s'ha acabat. Vull dir, no... Jo crec que bueno, no sé si és una crítica o no, però vull dir que és una característica que a mi... Però aquesta hiperactivitat, per l'altra banda, li ha donat tot el que és. Sí. Hi ha una cosa que a mi m'ha fascinat bastant de la Roser Capdevila, ara que també hem estat veient moltes entrevistes, molta hemeroteca, molt immersos. Es nota, eh? Que heu fet una feina, eh? Home, Déu-n'hi-do, i capítols. Feina de fons, eh? Es nota. Llavors, una cosa que ens ha flipat molt és que ella parla del final amb molta naturalitat. Bueno, és que ella al final l'ha tingut a prop dues vegades, eh? Tres, sí, perquè quan ens va parir va estar a punt de morir-se. Al meu pare li van dir que es moria la meva mare i que nosaltres tres potser també. Llavors el meu pare es va posar malalt, li va pujar la febre i se'n va anar a casa la seva mare. Però vull dir que la meva mare ho ha vist molt a prop. Llavors jo crec que ho té molt assumit. És que a més estan en una època de la vida en què acomiaden amics contínuament. I jo crec que madures la idea. És que a més l'altre dia, quan els vam dir que serien besavis, diu, bueno, ja està, ara serem besavis i després hi ha el tanatori. Bueno, dic, home, no cal. Bueno, es van posar en fites, Sí, ara volen aguantar fins... És que estem parlant de la meva mare que en té 87 i el meu pare 92. Estan grans, però bueno, però estan bé, eh? Sí. Hi ha una cita preciosa, que ara no recordo d'on l'hem tret, però que diu ella mateixa, que diu: digues. Per mi, dibuixar és respirar. El dia que no dibuixi és que estic morta. Que em portin al tanatori directament. Però sobretot, que em deixin un llapis i un quadern al costat, per si de cas. Doncs mira, prenent nota, no, Teresa? Perquè jo això no ho tenia previst, Deixar-li el per al dia que passi. Li posarem dintre, no? Dintre de la... Sí. Bueno, hem de prendre nota. Si ha fet aquesta cita. I posarem un... No farem lo de l'avantguàrdia, posar-li... Perquè no, posarem un paper bo. Un paper bo i un bloc bo. Jo crec que arribats a aquest punt només ens queda donar-vos les gràcies per tot el que ens heu compartit
i sobretot, com hem insistit bastant, en baixar aquí. Escolta, mira, després quan estava aquí segudeta esperant per sortir, pensava, aquests nois t'estan dient gràcies cada vegada que obren la boca i tu encara no els hi has dit el més important. Gràcies per convidar-nos. Ja saps, ens ho hem pres molt bé, hem sortit de Barcelona molt d'hora, hem anat a Tarragona... Ens ho hem posat tot superfàcil, va ser una trucada i des del primer moment supernatural tot, com si ens coneguéssim. Bueno, és que teniu l'edat dels nostres fills. Bueno, sí. Podríem sortir de festa junts. Podríem ser les mames. I això ja dona... Vincle, fa vincle. Tot i així, l'últim gràcies el donarem nosaltres, que es juguem a casa. Gràcies. Una altra vegada. Sí. S'ha de dir. I com que per coses del destí heu vingut a petar el Morell, no volíem que marxéssiu amb les mans buides. I no sé si ho sabeu, però aquí al Morell s'hi fa un oli de puta mare. Què dius? I tant. Bueno, tu ja ho has dit quan hem passat per la petroquímica. Diu, mira quina horta que hi ha aquí més maca. Sí, hem passat i diu aquí, diu, mira quina horta. M'encanta el contrast. L'heu vist, Hem vist aquelles oliveres amb aquella petroquímica i aquell contrast ho he trobat meravellós. No, de veritat. És meravellós quan vas de pas. És meravellós quan vas de pas i vas a algun lloc, però... Bueno, però quan tu hi has nascut amb això posat, no? Bueno, sí. Bueno, jo penso que gràcies a això ara tenim avions que volen, no? Gràcies a tots vosaltres, no? Gràcies a camions que poden carregar. Tot cap a nosaltres. Poc ens ho agraeixen. Bueno, perdona, però a Barcelona també tenim altres coses, perquè respirar bé a Barcelona tampoc respirem bé, No, i teniu una cosa pitjor. Que què? Collons, els guiris. Els guiris? Sí. Això és el pitjor que hi ha. Sí, digue'm a mi que tinc un pis turístic al damunt de casa. Bueno, hem anat a Tarragona i estava ple de guiris, també. Sí, al final... Mira, han arribat fins aquí. Salou és una cosa a banda. Quan arribin a la petroquímica ja podem tirar la tovallola. Al cas els hi podem donar l'oli. Sí, exacte. Anàvem per l'oli. No, bueno, molta... Oliveres centenàries, el padrí. Què dius? Sí, home. I ja que estem aquí, que tots aquí ja els coneixen tots, però el Mas Montseny ens ajuda també a tirar endavant aquest projecte que estem fent. Doncs escolta, Hi ha dos, a veure. farem un pa... No escatimem. Mira, gràcies, farem un pa amb oli. Que maca, no, aquesta ampolla. Trobo que és molt maca. I si vas llegint només hi ha premis, Ah, sí? Com la meva mare? Sí, més o menys. Molt bé. I, bueno, tenim una altra sorpresa. Més sorpresa. Per acabar. Sí, va, fem-la, no? Fem-la. Passa que ara farem una cosa que és zero radiofònica, que és aixecar-nos, deixar un moment de silenci. Vosaltres podeu seure aquí. Ja sabem que us agrada molt el silenci. Com el silenci aquest que heu fet al principi. Ara mourem coses. Són 20 segons. Ja estem. Però nosaltres aquí, Vosaltres aquí, només heu de gaudir. Relaxeu-vos. Mirarem l'oli. Proveu l'oli. Tocaran una cançó. La d'Estimada Roser. Ja estic flipant. Bueno, ja hem sapigut que us heu conegut a l'escola de música, per tant, no ens sorprèn tant. Abans de fer això que farem ara, tenim a l'escenari un altre talent morellenc brutal, l'Iris Cabré, sisplau, un fortíssim aplaudiment per l'Iris. Ara flipareu. El tomàquet és molt bo. Ta, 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 ta.
Ara, perdoneu. Perdoneu. Jo també estava molt nerviosa. El tomàquet és molt bo, la pastanaga és molt sana, l'espinac em fa molt fort. Si vens... Tornem, perdoneu. Perdoneu, estic molt nerviosa, cantar el Morell em posa molt nerviosa. I ja està. El tomàquet és molt bo, la pastanaga és molt sana, els espinacs em fan molt fort. Si em prenc cada setmana també menjo cigronets, ble de ceba i escarola, però quan menjo uns fasolets no puc veure tant. Fasolets, carmelets de vitamina, sou els reis del meu hortet, l'alegria de les cuines. Fasolets, bullidets o ben salseta. El cogombre és molt bo, l'enciam em fa més forta, l'enciam em fa més gran. Sí. Canteu amb mi, sisplau. Un, dos, ara tots junts. Fasolets que... Sou els reis del meu hortet, l'alegria de les cuines. Fasolets, amb salseta o amb l'alceta. Tres, tots junts. Sou els reis del meu hortet, l'alegria de... Repetim i... Fasolets, la mina. Sou els reis del meu hortet, l'alegria de les cuines. Fasolets, carmelets de vitamina. Sou els reis del meu hortet, l'alegria de les cuines. Fasolets, bullidets o bé amb salseta. Germanets de les mongetes. Anem a saludar, no, potser? Mussol, on ets? Em vols dir on t'has ficat? Tinc poders brutals, sóc la més gran de les bruixes. Faig de pomes grans i elefants de les maduixes. Puc amb un sol gest transformar-te en granada, però la màgia em perd i sovint fico la moda. M'avorreixo tota sola, res del que tinc no em plau. I tampoc no em consola